El Pirineu és un territori únic, perquè és natura i és cultura, però també perquè té un gran potencial econòmic i un capital humà extraordinari. La Generalitat de Catalunya ha escoltat activament aquestes comarques per entendre les seves inquietuds i prioritats. El resultat ha estat l'Estratègia del Pirineu, una estratègia basada en 8 eixos de treball que té l'objectiu de transformar l'economia local per encaminar aquest territori cap a un futur millor. Fer possible l'arrelament, amb mesures d'accés a l'habitatge perquè es pugui viure i treballar en aquestes comarques de muntanya. Consolidar el Pirineu com un pol de coneixement que pot oferir unes oportunitats formatives úniques. Convertir aquest territori en un proveïdor sostenible i de proximitat gràcies al seu potencial forestal. Desplegar un sistema propi de mobilitat que escurci els temps de desplaçament, que permeti més modes de transport públic i que arribi a més llocs. Posar les bases per al relleu generacional en el sector primari pirinenc, mitjançant la innovació i la qualitat en la producció agroalimentària i el reconeixement de marques pròpies. Consolidar un turisme integral, regeneratiu i sostenible que s'adapti al canvi climàtic i que sigui més divers i desestacionalitzat. Organitzar proves esportives nacionals i internacionals en aquest entorn privilegiat per a la pràctica de l'esport a l'aire lliure. Comprometre aquestes comarques amb les energies renovables, un repte que ha de contribuir a l'objectiu europeu de descarbonització de l'economia, amb l'horitzó de 2050. En resposta a les demandes del Pirineu, el Govern de Catalunya assumeix el repte de desplegar aquests eixos mitjançant projectes transformadors. Un compromís amb el potencial d'aquest territori i amb el benestar i la prosperitat de les persones que hi viuen. Impulsem conjuntament el Pirineu cap al futur.